El següent monòleg ens el farà l'Anna Ramon, que és la cap de comunicació del CREAF. Tots vosaltres sabeu que és una persona que comunica molt bé, però m'atreviria a dir que el que avui us explicarà us sorprendrà. I no només us sorprendrà, sinó que podrem gaudir d'uns dots d'actriu excepcionals. Rebem amb un fort aplaudiment a l'Anna Ramon, sisplau! Bé, abans de començar... No? Ah, no, A veure... això és pels nervis. Ara sí. Ara sí entrarà, sempre triga una mica això. Hola? Ah, sí, perdó. Perfecte. Abans de començar, volia saber si queda algú en aquesta sala que no tingui ni telèfon mòbil ni Twitter. Cap de les dues coses. Que aixequi la mà, sisplau. Ah, mira! 3 només, 3 mans són les que m'imaginava. Ai, bueno, molt bé, perquè és petit. Dels adults, jo he vist el Javi, el director del CREAF, evidentment no té mòbil ni Twitter, el Jordi, un investigador de categoria, que tampoc té mòbil. La Carla, també investigadora, exacte. I el José Luis, que treballa amb mi a comunicació. Està clar que no tenir mòbil ni Twitter et fa arribar lluny a la vida. És una bona idea perquè aquests dos invents els ha fet el diable. I si no, mireu-me a mi, que l'altre dia rebo al Twitter del CREAF una pregunta, d'aquestes pel Tu sí que ens mous, una de les 100, em preguntaven quin és l'ésser viu més gran del planeta. Jo agafo el mòbil, ja sabeu que això de Twitter ha de ser tot molt immediat i que jo tinc moltíssima feina. Així que me'l miro i dic, mira, tu això no dona per un monòleg, li responc ara i me'l trec de sobre. Amb un to molt amigable, l'ésser viu més gran del planeta és la balena blava, no? Emoticono, ballenita, enviar, una cosa menys. Comença a sonar el mòbil, comença un altre cop, i sona. Miro, dic, he fet un tuit viral? No. Quina cagada. No m'ho puc creure. Que es veu que hi ha un fong a Oregon que ja ocupa 2,5 vegades la mida de Bilbao. Que es veu que una sola sequoia del bosc aquest de Califòrnia pot pesar fins al pes de 10 balenes blaves. Però és que això no és res si ho comparem amb Pando. Sí, que es veu que l'ésser viu més gran del planeta es diu Pando. Deixeu-me que us expliqui, que m'he estat informant, i és que la balena blava segueix sent molt gran, de fet és l'animal més gran del planeta, però si pensem una mica més enllà dels animals, trobem altres éssers vius que creixen de formes que no estem tan acostumats, que els permet ser molt i molt grans. Aquest és el cas de Pando, un arbre que fa 10.000 anys que no para de créixer. Si aneu a Aspen, als Estats Units, allà on creix Pando, no trobareu un arbre gegant. Trobareu un bosc que ja ocupa fins a 43 hectàrees. De fet, és un arbre que va començar sent un arbre que es va començar a multiplicar per clons. Té un sistema d'arrels tan profund i complicat que no us ho podeu arribar ni imaginar, que va traient aquestes tiges, o que ha anat traient totes aquestes tiges des de fa tot aquest temps fins a convertir-se en un bosc. De fet, la gent que estudia Pando, que està dins d'aquest bosc estudiant el seu funcionament, calcula que entre arrels, troncs i fulles aquest bosc pot arribar a pesar 6.600 tonelades, l'equivalent a 40 balenes blaves. I us preguntareu, com sap tota aquesta gent que l'estudia, que Pando, aquest bosc, és un sol individu, és el mateix individu? Doncs bé, allà la gent ha anat traient el DNA de cada una d'aquestes tiges, que ara a simple vista es veuen com un arbre, i les ha mirat i comparat unes amb les altres fins a veure que eren idèntiques, que totes provenien del mateix organisme. A més, resulta que Pando té un comportament meravellós. Si tu vas a visitar Pando a la tardor, veuràs que tot el bosc perd les fulles
a la vegada. I també si vas a la primavera veuràs a la inversa que tot aquest bosc treu les fulles més o menys a la vegada. Si poguéssim mirar-ho per sota, si tinguéssim càmeres que ens permetessin veure com funcionen aquestes arrels, també veuríem que les arrels van intercanviant els nutrients i l'aigua d'una tija cap a l'altra, d'un arbre cap a l'altre, segons les seves necessitats. No us sembla sorprenent que existeixi un organisme com Pando? Sí! Esteu aquí? Ah, mira! M'han quedat pandonagal. No, jo sé el que ha passat. És que el que més els ha sorprès és que hi hagi 3 persones en un sol centre que no tinguin ni mòbil ni Twitter. I és que del director del centre i d'un investigador de la categoria del Jordi Martínez no hi ha res a dir. Ells han arribat molt lluny a la vida sense aquests objectes. Però d'una persona que es dedica a comunicació, que és la meva mà dreta, que em té abandonada davant d'aquestes xarxes socials, sabeu què? Que he pres una idea. Demà he tingut una idea. Demà li compro un mòbil. Fantàstic! Un aplaudiment per Anna Ramon. Felicitats, Anna. Coneixia la teva faceta de divulgador, comunicadora, no tant de monologuista. No tenia ni idea de l'existència de Pando. Jo que també porto Twitter també hagués dit la ballena blava o una ballena o busca-ho a la Wikipedia. Més borde. I t'he de dir que també he vist la llum de que m'he de desfer del telèfon mòbil per arribar a triomfar a la vida. Veig que realment és el camí a seguir. Gràcies per il·luminar-nos. Pando, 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 Pando. A veure, aquell noi de barba no està implicat. Què passa? No veus? Anna, m'ha encantat. Jo sabia de l'existència de Pando. No és Pando. Aquí li dieu Pando, li dieu Harry Potter, sí? Però és Pando. Sí? I el que jo volia dir és que Pando és com estrany, no? Per una part podria ser Pando, tu amigo ideal. Sí? O per una altra part podria ser algo terrorífic com Pando i Seia. Sí? Aleshores, jo no m'hi acostaria gaire a Pando, perquè igual ets absorbit i acabes sent un Pando més. Però m'ha semblat molt interessant i molt bé com ho has lligat amb el tema de les xarxes socials, que avui en dia estem tots connectats com si fóssim un puto Pando. Perdó, hi ha un nen. Com un vulgar Pando. Gràcies a tu. Un aplaudiment per Anna Ramon. Perfecte. I ara